La situació actual d'aquest centre de recuperació és que en aquesta etapa de, de retalls i retallades per tots els cantons s'ha decidit que, que deixi de funcionar, que crec que és una llàstima perquè és un centre que, que, que ha tingut i té un gran potencial per fer moltíssimes coses i més lligat a un parc natural. Els altres dos centres de recuperació són a Torreferrussa, a Barcelona, i Vallcalent, a Lleida. Aquest és l'únic, hi ha un altre centre al delta de l'Ebre, també és veritat, que, que estan lligats a parts naturals, per tant, s'hauria de, de, crec, absolutament de mantenir i sobretot, però, d'integrar-lo encara més amb l'oferta pedagògica i de visitants de gent que ve al Parc dels Egomolls. Les raons que es donen per tancar el centre de recuperació és dintre la eficiència de pressupostària de que, de que hi ha serveis que, que el que fan aquí es pot fer a Torreferrussa, per exemple hi ha unes persones que hi treballen, vol dir que, que amb això aquestes persones han de buscar una altra ocupació o no sé si la recol·locaran, però és una llàstima per les persones que, que han fet una feina impressionant, una feina durant uns anys que ha estat molt i molt important, i també, que repeteixo, pel, per la feina de recuperació i sobretot pel potencial que té pedagògic per les visites del propi parc. Bueno, el centre de fauna és una cosa que pensem que aquest que hi ha a l'Empordà, que originalment es deia CRS, Centre de Recuperació de Salvagines, es va crear a Figueres eh, fins i tot abans que es creés la Eden. La Eden va néixer l'any 81 i això va ser els anys a final del 70, que amb en Sebastià del Clos, en Pitruc, Uh, vàrem recuperar un aligot, el va tenir ella a casa seva al lavabo i després a la banyera de dels meus pares, vam començar així a recuperar un aligot. Varen veure que aquesta feina no existia a casa nostra, diria no no hi havia cap centre en aquell moment de recuperació a nivell de Catalunya i varen muntar en base a persones que van cedir finques, solars a Figueres, varen muntar un centre de recuperació, que el portava la Jai Eden. D'allà va arribar a haver-hi massa exemplars i el van passar aquí als Aigua Molls, quan es va crear el parc. El parc es va crear el 84 i crec recordar que aquí el van muntar cap al 89, aquí, en, en el Tastana, el Vivi Tastana, aquí al parc dels Aigua Molls. Després de Lleden va passar a portar-lo a l'Amnae. Un moment donat es va professionalitzar en el sentit que va passar a l'administració i crec que va ser un error perquè valia la pena que hi hagués administració però que no hagués desaparegut l'APNAE com a gestora per portar voluntaris com a mínim i per tenir aquesta, aquesta pota i aquests arrels cap a la societat. I és una llàstima perquè els centres de recuperació tenen una labor molt important que hauria de ser doble, tant de recuperació d'espècies que es troben, que poden ser pollets caiguts dels nius o exemplars caçats o que han tingut un accident, o i també la feina pedagògica, ja que aquests animals estan aquí tancats un moment donat, val la pena que els escolars que visiten els aigamolls tinguin allò com a com a paquet pedagògic, com a lloc, diguem-ne, de visita que els permeti conscienciar-se de la feina que es fa i sobretot de, la, de les coses que no s'han de fer, com disparar les ratinyaires o a vegades trobar un pollet i agafar-lo, més val deixar-lo allà ja que els pares el cuidin, etc, etc, etc. una possible solució de futur d'aquest centre de recuperació seria que s'ho repensés l'administració sempre ha pensat que rectificar és de savis, i espero que quedi un savi en el país que sigui capaç de rectificar, i que, que hi ha l'APNAE, que es manté viu, l'Associació d'Amics del Parc dels Aigomolls, que també eh, valdria molt la pena que l'APNAE es, es, es presenta voluntària a poder ajudar a que, a que, a que aquest centre de recuperació pugui, pugui perviure.